A tothom, una vegada més arribem a l'últim dia abans de les vacances de Nadal i, com ja és tradició, farem una cantada de Nadales en diferents idiomes i el lliurament de diferents premis. Estem molt agraïts aquí a l'institut que ens hagin vingut els alumnes, que ja els tenim fent estudis universitaris, cicles formatius, que ens hagin vingut a veure. Moltes gràcies. Com també a les famílies i als premiats dels microrelats de terror d'escoles i instituts d'aquí de les Terres de l'Ebre, també moltes gràcies. Iniciarem el que és la cantada amb els alumnat de primer d'ESO, primer i segon, acompanyats d'Arnau, un exalumne també, que s'ha prestat a tocar-nos la guitarra, ja el coneixeu la majoria. Llavors l'alumnat de primer i segon d'ESO, juntament amb la professora Mariló i el Departament de Català, han preparat una Nadala en català. Sí, que vagin baixant. Mariló. Fort aplaudiment a l'alumnat de primer i segon, sisplau.